Doncs bé, molt bona tarda a tots. Gràcies als mitjans de comunicació per assistir a aquesta convocatòria de roda de premsa que fem des del Partit Popular de Vinaròs, i la fem en ocasió de valorar el que va ser la visita del ple del Consell el passat divendres a la ciutat de Vinaròs i el posterior seminari d'hivern, un seminari d'hivern que la vicepresidenta de la Generalitat Valenciana a finals de novembre, quan el va anunciar, va dir que seria en Vinaròs. Després vam veure que se va repartir entre Vinaròs i la ciutat veïna de Benicarló, i on hem comprovat, després d'aquest seminari d'hivern, que ha sigut doncs, que el Consell ha vingut a Vinaròs per reunir-se en la sessió del divendres pel matí, se va fer la foto, va dinar a Costelles dels Vinarossencs i se van portar les inversions a la ciutat de Benicarló. I això és fruit d'una gestió que considerem que és absolutament negligent en aquest sentit per part del govern municipal, del tripartit, de tots els Vinaròs Podemos, Partit Socialista i Compromís. Per què? Pues perquè si el divendres passat teníem aquí la visita de tot el ple del Consell, de tots els consellers de la Generalitat Valenciana, el dia anterior apareixia l'alcalde de Vinaròs, el senyor Enric Pla, per anunciar aquesta visita, per anunciar aquest seminari d'hivern, i vanagloriant-se del fil directe que n'hi havia en la Generalitat, de la sensibilitat del govern valencià en la nostra ciutat, del fet de que Vinaròs compta per primera vegada per a un govern valencià que se preocupa del nord de la comunitat valenciana, i el que fem és, avui constatem, quan ja s'ha acabat aquest seminari d'hivern, quan ja han passat les conclusions, quan s'ha pogut reposar tot el que va passar, doncs que Vinaròs, tot allò que ens deia l'alcalde el dijous per part del govern valencià, res de res. Al final, com dia al principi, vam tindre un govern valencià que va vindre, se va fer la foto, se va reunir, va dinar i se'n va anar. I tal com va vindre, se'n va anar. Només se van emportar de Vinaròs un gos que van trobar abandonat enmig dels camins rurals. I per això nosaltres considerem que és molt greu el que està passant en la ciutat de Vinaròs, perquè un govern municipal el que ha de fer és sempre reivindicar, i això ho hem fet aquells que han tingut responsabilitats de govern, i se reivindica tant al govern de la Diputació en les seues matèries que tenen competència, com al govern de la Generalitat, com al govern central, com a totes aquelles institucions que te poden aportar alguna cosa. Però lamentablement avui ens trobem, després ja de pràcticament més de 2 anys i mig de govern, i quan estem a 14 mesos d'unes eleccions municipals, doncs que, bueno, que en aquesta legislatura ens hem trobat en un equip de govern que s'ha centrat sempre en vendre i en anunciar, i s'ha autoproclamat com un govern tremendament exigent, pancartes en el balcó de l'Ajuntament contra el govern central en el tema del finançament sí que les han vist, però en el tema de la Generalitat Valenciana, que és la que té la major part de les competències que ens afecten als vinarossencs, no n'hem vist ni una. I no és que no n'haguem vist ni una, és que el que no hem vist ha sigut cap inversió, perquè avui, en l'últim dia del mes de gener del 2018, el que comprovem i el que és fàcilment constatable és que des del mes de juny del 2015, quan el senyor Enric Pla, Guillem Alsina i Domènec Fontanet, i a València el senyor Ximo Puig i Mònica Oltra, van accedir als governs de l'Ajuntament i de la Generalitat, a Vinaròs no ha vingut ni un sol euro en inversió de la Generalitat Valenciana. Han vingut molts de consellers. I és veritat que possiblement és una època, com se vanagloriava l'altre dia l'alcalde, que han passat tots els consellers per Vinaròs. Però tots els consellers per Vinaròs han passat, s'han fet la foto, però no ens han portat res. I al final, quan un té que estar al front de l'Ajuntament en responsabilitat de govern, el que necessita, i els ciutadans sobretot necessiten per al seu dia a dia, és que els consellers vinguen o no vinguen, això ens dona igual, sinó que el que volem que vinguen és les inversions. És a dir, jo prefereixo un conseller, i crec que molts vinarossencs prefereixen un conseller que no vinga, però que també les inversions necessàries que fan falta al nostre poble, i no un conseller que vinga cada 6 mesos i el que faci és aplaçar la resolució de la inversió per a 6 mesos més, com va passar en el Jaume I. El Jaume I, volem recordar, que estava en el 2014 ficat dins de la llista dels 12 col·legis prioritaris per a la ciutat de Vinaròs, va vindre el 2015, el 2015 ens van dir que seria el 2016, el 2016 era el 2017, el 2017 ens han dit que el 2018, i ara el que han vist és que ha vingut el Consell, i què passa? Pues que el conseller d'Educació ha estat a Vinaròs i ha estat incapaç d'anunciar una data concreta per a l'inici de les obres del Jaume I. Que ha estat la consellera de Sanitat i ha estat incapaç d'anunciar una data concreta per a l'inici de les obres del segon centre de salut. Que ha estat la consellera d'Obres Públiques i ha estat incapaç de donar-nos una data d'inici de les obres de la segona fase d'ampliació del port de Vinaròs, que recordem que és una obra que en l'anterior legislatura el govern valencià del Partit Popular va invertir 8 milions i mig d'euros en el port de Vinaròs. Ha estat el president Ximo Puig, i el president Ximo Puig, que va ser el mateix que en campanya electoral
se'n va anar al polígon de les Capçades i va anunciar un pla d'industrialització per a Vinaròs en soterranyes, doncs esta vegada s'ha oblidat del pla d'industrialització i s'ha oblidat de les soterranyes. O és més, inclús ha estat el mateix president de la Generalitat i tot el seu Consell, i de l'obra del carril lúdic esportiu, que és una obra de 2,3 milions d'euros, doncs tampoc sabem res, absolutament de res. Per tant, ni una sola previsió, i en canvi se'n van al poble del costat i el primer que fan és anunciar doncs, un tema important com pot ser el del conservatori, que suposarà un estalvi que s'ha xifrat en una quantitat molt important per part de l'equip de govern de la ciutat de Benicarló. Nosaltres el que demanem, o fins i tot, jo recordaria com a temes anecdòtics, vostès recordaran que fa 15 mesos que va vindre el conseller d'Educació, el senyor Vicent Marçà, i se li va preguntar per què és el que faria la Conselleria de Cultura del govern valencià en mans de Compromís, aquesta gent que tant estima el patrimoni valencià i que tant estima la nostra terra, per revertir o parar la degradació que n'hi ha en la façana de l'arxiprestal de les pintures d'arquitectures fingides que se van trobar en la llum de les imatges. El conseller en aquell moment va dir que se faria un estudi i que se treballaria. Fa dos o tres plenos en el plenari nosaltres li vam preguntar al regidor de Cultura que com estava aquest tema i va dir que pront sabríem algo. Ha vingut el conseller de Cultura a la nostra ciutat i no és que ja no ha anunciat el Jaume I, és que ni tan sols mos ha dit si pensen revertir la degradació que n'hi ha en la façana de l'arxiprestal o tornarem a deixar perdre l'arxiprestal, que és un recurs turístic, cultural i patrimonial del nostre poble que se va recuperar en molt d'esforç per part de la Generalitat Valenciana. En conclusió, tot això, què diem? Pues que Vinaròs s'ha trobat en un govern valencià que l'ha deixat en blanc en este seminari d'hivern, on no s'ha anunciat cap inversió de les que realment necessiten els vinarossencs per adelantar, i el que és més greu, l'actitud del tripartit, perquè al final aquí l'actitud de la Generalitat és molt greu, perquè l'actual Generalitat, i és important que ho coneguen tots els vinarossencs i tota la gent de la comarca, en aquests moments està tenint cada any 1.800 milions d'euros més que l'últim govern del Partit Popular en l'any 2014 d'Alberto Fabra. 1.800 milions d'euros més que tenen el pressupost de la Generalitat, i que d'aixòs 1.800 milions d'euros més per a inversions que tinguen que ser productives i que vertebren realment el territori, perquè el territori se vertebra en infraestructures, se vertebra tenint serveis, i serveis potents, com poden ser el Col·legi Jaume I, el segon centre de salut, el carril lúdic, les obres d'ampliació del port, d'aixòs 1.800 milions d'euros que han tingut el govern valencià en 2016, en 2017, que ara tindran en 2018, a la nostra ciutat, per ara, res de res. I res de res davant de la complacència d'un tripartit format per Compromís, Partit Socialista i Podemos, que antes eren molt reivindicatius, s'apuntaven a totes les pancartes, s'apuntaven a totes les reivindicacions que sortien i reclamaven per a Vinaròs tot allò que se'ls ocorria, però que ara que estan al govern de Vinaròs i ara que estan al govern de la Generalitat, el que fan és parlar molt, distraure molt dient que són reivindicatius, però els fets després de 30 mesos de govern municipal d'esquerres a Vinaròs és que la Generalitat, com dia al principi, no ha invertit ni un euro. I que hem tingut aquí el passat divendres a tot el Consell de la Generalitat Valenciana i se n'ha anat sense invertir un sol euro en Vinaròs, això sí, havent dinat en un dinar, per cert, doncs que podríem dir d'aquells que antes el tripartit tan renegava, perquè antes per al senyor Enric Pla i per al senyor Fontanet se veu que l'anterior equip de govern que n'hi havia a l'Ajuntament de Vinaròs tot eren dinarots i farteres. Després no han pogut demostrar, com no podran demostrar mai cap d'aixòs dinarots ni farteres, però ells sí que se m'han anat tot l'equip de govern en tot el govern valencià a dinar a Vinaròs. Doncs bé, doncs eixe canvi d'opinió també que l'expliquen. Però a nosaltres ens preocupa, com a Partit Popular, com a principal partit de Vinaròs, tindre un govern que no reivindica absolutament res. Tindre un equip de govern que està pendent més ja de què és el que fa el regidor del costat preparant-se per a les futures eleccions, d'un alcalde que està més pendent ja, com té que estar un alcalde les 24 hores pendent de la ciutat de Vinaròs, que està més pendent ja d'agradar els seus jefes per a veure si el fiquen a la candidatura autonòmica i anar-se'n a les Corts Valencianes, que és on ell podrà fer la filosofia i les paraules que a ell li agraden fer, i els discursos sobre la moral de tota la societat que a ell li agrada fer. I nosaltres el que demanem avui és que en aquests 14 mesos que queden de legislatura, que l'equip de govern sigui 1. coherent en tot allò que ha fet, 2. reivindicatiu i exigent en la Generalitat Valenciana per a reivindicar totes aquelles obres que he dit abans, com pot ser el Jaume I, el segon centre de salut, l'ampliació del port, les obres
de soterranyes, etcètera, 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 i que són fonamentals per a Vinaròs i que són promeses que van fer ells. Que al final nosaltres aquí no estem reclamant res que complisquen allò que no van prometre, no, no. Nosaltres estem posant damunt de la taula aquelles promeses que van fer Podemos, PSOE i Compromís en les eleccions municipals i que després de 2 anys i mig on han tingut els diners suficients, com també se va demostrar a nivell municipal en el plenari, que tenen, tots aquests projectes no n'hi ha ni un de materialitzat i el més greu, no és que no estiguin materialitzant-se, és que tampoc n'hi ha previsió de materialitzar aquests projectes. Per tant, fem un balanç molt negatiu de la visita del govern valencià a la ciutat de Vinaròs, on va passar en blanc, i fem un balanç encara molt més negatiu d'una actitud per l'actitud, sobretot d'un tripartit que va ser incapaç de reivindicar, d'exigir-se i de plantar-se davant d'un govern valencià que venia a Vinaròs per a demanar aquelles necessitats reals que tenim els vinarossencs i que des de fa 2 anys i mig a Vinaròs no han arribat ni una. Considerem que això és molt greu, s'ha perdut una oportunitat més de poder fer avançar la nostra ciutat i això des del Partit Popular pensem i anem a treballar per a revertir-ho en els propers mesos perquè la ciutat de Vinaròs pugui tornar a recuperar el pols i pugui tornar a recuperar aquesta influència real en la Generalitat Valenciana que pugui portar a la nostra ciutat les infraestructures i els serveis que la nostra ciutat i Vinaròs necessita. Per tant, això és el que avui volíem fer, aquesta valoració que volíem fer de la visita del Consell i de l'actitud del tripartit municipal i a partir d'ara ja quedo a la seva disposició per a valorar tot allò que vostès consideren. Dicció que l'anunci que s'ha fet del senyor del vertedero no és la inversió que esperava el Partit Popular que s'anunciés? Bueno, és veritat que en la clausura del seminari d'hivern la vicepresidenta del govern va anunciar que se sellaria el vertedero de Vinaròs en l'any 2018 i antes pues, el primer que fa un, quan és mínimament responsable, és anar-se'n a la hemeroteca. I en la hemeroteca ens trobem que en el març del 2016 se van plantar al mig del vertedero el senyor Enric Pla, alcalde de Vinaròs, el senyor Jordi Moliner, regidor d'Agricultura i Medi Ambient, el senyor Julià Álvaro, secretari autonòmic de Medi Ambient, i en març del 2016 ens van dir que la Generalitat Valenciana trauria un plan que era de nord a sur, li van ficar este nom, de nord a sur, on destinaria 30 milions d'euros per a sellar 20 vertederos de la Comunitat Valenciana. Han passat 2 anys, el nom l'han canviat, de nord a sud ara se diu el Plan Passea, i ens anuncien que en més de sellar 30 vertederos, 20 vertederos ne sellaran 30, i que en més de destinar 30 milions ne destinaran només 20, i que el de Vinaròs tornarà a ser el prioritari. Nosaltres considerem pues, bueno, que quan hi ha una cosa com esta, que me l'anuncien fa 2 anys, s'ha oblidat perquè ningú ha sentit parlar del sellat del vertedero des del març del 2016 fins a l'actualitat i ara ens tornen a sortir en el sellat del vertedero en un plan quan precisament aquests dies a través de la premsa autonòmica estem veient tot el desgavell que n'hi ha en la Conselleria de Medi Ambient respecte als vertederos i respecte al tractament de residus, doncs òbviament és un anunci que nosaltres no entrem ni a valorar directament. Nosaltres el que demanem per a Vinaròs és el Col·legi Jaume I, el segon centre de salut, la industrialització, l'ampliació del port, aquelles obres que realment són necessàries, aquelles obres que realment poden portar als sectors productius a un nivell que puguen fer recuperar l'economia i els sectors productius de la nostra ciutat. Anuncis al 2018 que ja ens van fer, al 2016 i no han complit, doncs òbviament nosaltres ara tampoc ens creiem.